Hola, bon dia. Nosaltres som el Mujtaba, l'Oriol i jo sóc la Xabeli. Presentem l'experiment bufanda d'espuma. El material que necessitem és un cap d'ampolla, sabó pels plats, dos recipients, en un hi ha el sabó dels plats i en l'altre hi ha aigua, una brida i tela. I ara el Mujtaba us farà l'experiment. ja no? Hola! Un aplaudiment! Molt bé! Mira! A ver, més! Vale, pues yo cojo esto. Ves a beber aigua, Mujtaba. Molt bé! Molt bé. Doncs ara heu de fer l'informe, d'acord? Sí. Vinga, fantàstic.